la nau de cultura de gom a gom per celebrar el Carnestoltes. La sala es va omplir d'animals, de pirates i de princeses, entre d'altres. I per la celebració no podia faltar la música, que van a càrrec del grup d'animació de Penguins interpretant Reggae per Xics, 11 músics que van presentar un repertori de cançons populars de Catalunya passades a ritmes jamaicans. Un espectacle dinàmic en el que els nens també havien de participar. Què atenció, gent de Ben Conec, perquè estem a Lions i la senyora Masovera s'aixeca els dirigents cap al mercat, s'adreça la primera parada i atenció, perquè aquí tenim un problema lingüístic, tenim un dilema que no sabem resoldre. La gent de Reggae per Xics, la gent de Penguins, aviam si ens ajudeu. Gent de Vall d'Oreig, ben fort, què compra els dilluns la senyora Masovera? I la cosa es van animant. El Bon Dia va convidar que hi hagués molt ambient també a fora de la nau, a la plaça del Casal. Allà hi va haver xocolatada. I com sempre, per acabar, premis a les millors disfresses. Tothom va haver de desfilar davant el jurat i finalment es va conèixer el veredicte del tercer, el segon i el primer. Molt bé, un aplaudiment, moltes gràcies a tots per la vostra participació i fins la propera. Gràcies.